Doncs un dels motius pels quals es recupera el Jove Infant és perquè després de tot el que estem vivint vam creure convenient doncs, que la canalla ho està passant molt malament, ho estem passant tots malament, però la canalla creiem que en especial, i era un bon moment doncs, per poder recuperar activitats lúdiques i recreatives perquè els joves i els petits puguin tenir doncs, com a mínim una miqueta d'oxigen i poder tornar a gaudir d'unes bones vacances de Nadal. Bueno, en aquesta zona hem muntat un camp de 3x3 de futbol on venen a jugar diferents nois i noies i fan dos equips i s'enfrenten entre ells. Després aquí tenim també una part de tallers de manualitats i de més coses. Per la zona d'allà tenim una ludoteca pels infants més petits. Després tenim dos inflables, també per diferents edats, jocs de futbolín, una màquina amb diferents jocs a nivell electrònic i una part de, bueno, de llits elàstics per saltar. Bé, molt bé, hem començat avui, és una bona iniciativa per aquests dies que tenen de festa, que no tenim col·le, i la veritat és que estan fent unes activitats molt xules i s'ho estan passant superbé. Quantes coses t'has pujat avui? El tobogan. Aquest hinxable i allà. I on els peluches. M'he tirat per allà. Estava jugant allà. A les putxonetes, ara estic jugant aquí. Pues, és una molt bona idea, perquè així ens anima a treure els nens de casa, amb ells també estan, estan més actius, s'ho passen molt bé, veuen els seus amics, i la veritat és que és una, no hi ha excusa pel tema del coronavirus per quedar-se a casa, hem de continuar actius, i els nens també, els primers.